Abaqua injectarà aigua dessalada a l'aqüífer de Santa Eulària a partir de la setmana que ve. La prova pilot és pionera a les illes i cerca garantir el subministrament els mesos d'estiu. L'Aliança per l'Aigua i els agricultors denuncien que el projecte no és sostenible. Segons indiquen els mapes geològics, l'aqüífer té una capacitat d'1 milió de metres. Abaqua preveu infiltrar una quantitat reduïda d'aigua dessalada, fins 150.000 metres cúbics a 100 metres de profunditat. El repte serà garantir l'equilibri químic de la reserva, per tant, l'aigua no estarà disponible de manera immediata. Va a aportar un tipo de agua que no es la que normalmente llega a ese acuífero, porque procede de la desalación de las plantas y no procede de la lluvia, y queremos garantizar y asegurar, primero, que ese agua queda ahí y queda en el reservorio, y segundo, que químicamente no se va a alterar las condiciones que hay en ese agua. L'Aliança denuncia que el projecte tindrà un cost energètic molt elevat. Defensen que reutilitzar l'aigua i evitar pèrdues a la xarxa és més sostenible. Que vamos a hacer un gasto energético con unos impactos ambientales grandísimos. Estamos hablando que el desalar el agua constituye el 13% de toda la producción energética de Eivissa. Santa Eulària és el municipi que més aigua de pou empra, prop d'un 70% el 2024. Amb els aqüífers de l'illa al 36%, els pagesos reclamen que s'aturin les extraccions per part dels grans consumidors. És que el sector primari només es pot abastir de l'aigua que tenim en el subsol perquè sé que està en tot el territori i sé que ens serveix a nosaltres de forma més eficient per poder produir aliments. Encara no s'ha pogut regar els camps amb l'aigua regenerada de la bassa de Serrota degut a l'alta salinitat que presenta. S'està rebaixant amb aigua dessalada i Abaqua preveu que abasteixi una vintena de regants a partir de la primavera.